Leo Messi, millor jugador del món. Andrés Iniesta, segon, i Xavi, tercer. Els tres formats a la Masia, Els tres fets aquí. Com en Pedro, en Bojan, en Busquets, en Valdés, en Piqué i en Puyol. Tots fets aquí. I en Pep Guardiola. El que molts consideren el millor entrenador del món, què? Nascut a Santpedor, format a la Masia. Te n'adones? És possible que tinguem el millor equip de futbol de la història i la majoria dels seus jugadors són fets aquí. Què tenim? Que què tenim? Tenim els Pirineus, plens de neu a l'hivern, i tenim 580 quilòmetres de costa des d'Alcanar fins a Portbou. Amb 336 dies de sol a l'any. Tenim l'Empordà, la Fageda, la Cerdanya... El Delta de l'Ebre, l'Estany de Sant Maurici i Aigüestortes. Tenim la Sagrada Família i el Parc Güell, construïts aquí per un gran senyor d'aquí. Tenim totes les coses maques que va fer en Miró. Tenim els ous d'en Dalí a Port Lligat. Avui tenim un munt d'històries de la Mercè Rodoreda i d'en Monzó. I els poemes visuals d'en Joan Brossa. Per descomptat, tenim i sempre tindrem les paraules de Joan Manuel Serrat. Tenim coses que només nosaltres tenim. El tió, el caganer, la sardana... La Patum i els castellers. Bé, ara no només són nostres, són patrimoni de tota la humanitat. Tenim llonganissa de Vic, el recull de Fonteta, El d'Ullastret, Les galetes de Camprodon. Els calçots i el el romesco. capipot, el trinxat i les millors anxoves del planeta. I tenim els millors cuiners del món. Fent plats increïbles amb les coses bones que tenim aquí. Coses nostres, coses bones que tenim. Estrella d'Am, patrocinador oficial del Futbol Club Barcelona.